Hola, bona vesprada. Demà és el Dia Mundial Sense Tabac i Sueca ha volgut avançar-se a aquesta celebració este matí al Centre de Salut. El tabac és la primera causa de mort evitable als països desenvolupats. De fet, a Espanya moren més de 54.000 persones per esta edició. Estes dades són les que es podien llegir este matí a uns cartells penjats per l'ambulatori. Estem en la Setmana Sense Fum, estem celebrant la cita al nostre Centre de Salut, auspiciat per la Conselleria i gestionat per l'Hospital de la Ribera. I avui, concretament, és el Dia Mundial Sense Tabac. Hem muntat aquesta taula informativa i estem, pues, se tracta de conscienciar al personal de lo perjudicial que és el fumar. I al personal que fuma, pues, comentar-li els beneficis de deixar de fumar, que són moltíssims. La gent està prou receptiva, prou col·laboradora, n'hi ha cada volta menys gent que fuma i, la veritat, estic donant-los informació a tots i tots estan col·laborant-me prou. Passarem tot el matí amb la gent així donant-los informació sobre el tabaco i estan prou preocupats per el tema. La valoració que fem així des de l'Ajuntament de Sueca és que és molt positiva perquè tots sabem el mal que produeix el tabac i la veritat és que tots estem fent campanyes en contra del tabac i així aquesta valoració és molt positiva del que està fent la Conselleria de Sanitat. És tota la setmana el que està treballant-se i a partir d'ara doncs, també seguirem des de l'Ajuntament de Sueca fent campanyes doncs, per almenys que la gent que li agrada fumar o si intentem que deixi de fumar el màxim possible o per almenys que no sigui tant de mal que tinguin. I si des del Centre de Salut s'intentava informar este matí sobre les negatives conseqüències del tabac, des de la Unitat de Prevenció Comunitària ja porten un temps amb els tallers per a deixar de fumar. Nosaltres estarem parlant amb una metgessa de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que és l'encarregada d'algun dels grups que passen per aquestes teràpies. Lo fuerte, lo más importante es los tres primeros meses. ¿Por qué? Porque el primer mes es cuando aparece la sintomatología de abstinencia. Cuando uno deja de fumar, después de estar fumando tantísimos años, puede tener sintomatología física. De ahí que el médico estemos para ayudar con medicación en lo que haga falta. Y el psicólogo, por otra parte, lo que hacemos es terapia cognitivo-conductual. Es decir, el paciente aprende por sí mismo a sacar sus propios recursos para dejar de fumar, de forma que nosotros no queremos que se deje de fumar, sino que se mantenga el deseo de fumar, controlarlo, poder controlarlo y poder estar abstinentes durante ya toda la vida. Casi todos habéis superado más del 40% de éxitos, habéis roto estadísticas, como estaba comentándole ahora al grupo de esta tarde, porque lo habitual en dependencias es los éxitos son del 2 al 10% y nosotros estamos consiguiendo casi el 50%. Y en Sueca, si lo extrapolamos, estamos por el 55% de éxitos de dejar de fumar. Entonces yo desde aquí animo a todos aquellos que quieran que se pongan en contacto con SUNY de la UPC para que en cuanto pase el verano empecemos el sexto, si hace falta. Així que esperem que totes aquestes iniciatives contribuïsquen a que la gent es consciència a deixar aquesta substància poderosament addictiva. I més coses, l'Ajuntament acaba de rescindir-li el contracte a l'empresa que s'encarregava de la recollida de piles gastades. Sembla que descuidava aquest servei. Amb esta ja en van 3. Es tracta de la tercera rescissió de contracte a una adjudicatària de serveis municipals. Si recorden, fa poc els contaven que Matatxell havia perdut la concessió de les obres de la nova biblioteca. Com no, cal recordar també, en este mateix sentit, l'anul·lació de Gaia Gestió Esportiva, l'empresa que duia el projecte de la piscina descoberta. Doncs bé, ara es tracta de l'empresa Gestión del Mecenazgo, que pel que sembla no seguia el conveni de recollida de piles firmat amb l'Ajuntament. L'empresa de mecenazgo, que són els que ens ficaren el tema de la replegada de piles en punts estratègics de Sueca, com és en la plaça i això, ells deuen de fer un manteniment sobre aquests aparatos, del qual ells disposaven una part per a ficar la seva publicitat i l'altra part era per a ficar publicitat de l'Ajuntament de Sueca, de lo que nosaltres creguem que podem utilitzar. D'un temps a esta part no s'ha fet el manteniment, no s'han replegat les piles, se m'està quedant el tècnic de Medi Ambient perquè això no estava correcte, que necessitaven que vingueren, se farà un manteniment i a veure què passava.
no ens havien contestat, hem passat a tres correus, quedades telefòniques, fins que al final, pues, bueno, com bé sabeu, passarem per una junta de govern, un informe, en el qual es diem que, bueno, pues que en el plaç més breu que ho vingueren i ho arreglaren i ho ficaren, o que nosaltres mateixos ho llevaríem perquè no podem tindre donar aquesta imatge al mig del poble. Després que hagin passat més de 2 anys que es firmarà el contracte amb aquesta empresa, ara es retiraran els 8 contenedors de piles gastades. Des de l'àrea de Medi Ambient ja es prepara una nova campanya. Hem ideat una campanya que volem llançar-la el més breu possible en FCC. El tema és parlar, encara ho tenim, estem barallant com fer-ho, portar a parlar en diferents botigues de la ciutat, que pogueren també arreplegar les piles, i quan ells obtenen pues, la caixeta, que no és massa gran, és xicoteta, més o menys plena, que drena FCC, passa, replega i deixa una altra caixa per a replegar-les. A més de que també podríem pues, fer també la replega de lo que són els tubos de llum fluorescents, que tampoc sabem on tirar-los, hem d'anar a l'ecoparc, pues, també hem llançar aquestes dues campanyes a la vegada. Amb aquesta iniciativa esperem que s'aconseguisca un servei més eficient amb l'ajuda de la sensibilització del comerç local i dels mateixos veïns. I ja per acabar, i esperant que el mal temps previst per al cap de setmana no s'impedisca gaudir dels actes programats, els apropem ara a la informació que ens conta Sales Anton. Avui, divendres 30 de maig a les 8 de la vesprada, hi tindrà lloc la inauguració de l'exposició de fotografia d'Enric Company, Caico. Boscos, que així és com s'anomena la mostra, estarà oberta de cara al públic fins al 8 de juny a la Biblioteca Suecana. Més tard, a les 9 de la vesprada, el teatre obri les portes al Centre Municipal Bernat i Baldoví. Ornitorrins Teatre ens presentaran la seva obra Mala Ratxa, la qual, destinada a un públic adult, tindrà un preu d'entrada de 5 euros. I a diumenge, dia 1 de juny i a les 8 de la vesprada, Bambalina Titelles ens presenta la seva òpera Hola, Senterola. El Bernat i Baldoví posarà un preu d'entrada de 5 euros a un públic familiar. Recordar-los, abans d'acomiadar-nos, que demà l'Escola Lluís Vives posa en marxa la volta a peu que any rere any ve organitzant-se a Sueca. A les 10 serà l'eixida, que partirà des del mateix centre, si no ho impedeix la pluja. Acabem el nostre temps de notícies, espai que el dilluns tornarà a comptar amb la presència del nostre company Julián Sáez. Siguem feliços.